Desert d'amics, de béns i de senyor. Desert d'amics, de béns i de senyor, en estrany lluny i en estranya contrada, lluny de tot bé, fart de nuits i tristesa, la meva voluntat i pensament caitivats, em trobo del tot en poder sotmès. No veig algú que de mi s'apiadi i soc guardat, tancat, ferrat i pres, de què en faig grat a la meva trista fortuna. He vist temps que no m'agradava res. Ara estic content amb el que em fa tristesa, i els grillons lleugers ara pesen més que en el passat, la vella brodadura. Fortuna veig que ha mostrat el seu voler sobre mi, volent que en tal punt arribi. Però no m'importa, ja que faig el meu deure amb tots els bons que em trobo en companyia. Que prenc consol de com soc presoner per al meu senyor, servint tant com podia, d'armes sobrat i per major poder, no per defecte gens de cavalleria. I prenc consol quan no puc conquerir tenint res sense que treball no senti, sinó d'altra banda, vull de tristesa morir, com veig que el món del revers s'acontenta. Tots aquests mals no em són res de sofrir en esguard d'un qui el cor em destenta i em fa tot dia d'esperança partir. Com no veig res que ens demani esforç, que no sofrir algú raonablement de què languideix la meva virtut i la meva força. Perquè no sé ni veig res al present que em pugui donar en valor d'una escorça, sinó Déu tot sol, de qui prenc fonament i de qui faig, hi ha qui el meu cor s'esforça. I d'altra banda del bon rei liberal, qui m'ha socorregut per gran gentilesa, el qui ens ha tret del tot en aquest mal, que ell me'n traurà, car sóc just la seva comanda. Rei virtuós, el meu senyor natural, tots al present no us fem altra demanda, sinó que us recordi que la vostra sang reial mai defallí el qui fos de la seva banda.